Que Daniel Melifongo no disposi d'experiència a Europa perquè mai ha jugat fora del seu país genera un punt d'incertesa, l'habitual quan es fitxa un estranger. Però també tot apunta que afegirà un plus de físic i agressivitat a la plantilla del Club Bàsquet Valls que compensa definitivament el projecte 2021-2022. El pivot de San Diego, amb experiència a la primera divisió universitària del seu país, ja ha conegut els seus nous companys i preveu debutar aquest cap de setmana en l'amistós a Cornellà. Caure eliminats de la Lliga Catalana ha estat avantatjós per l'interior, ja que el permís per competir oficialment dissabte potser no hauria arribat a temps. Els 2 metres i 8 centímetres són una garantia d'intimidació i presència a la pintura per als de l'Alt Camp. Sí, és un jugador gran, amb bona envergadura i sobretot que ens donarà joc per damunt de la cistella, és un jugador atlètic, ens ajudarà molt al rebot, aquí es tanca molt més els espais de la zona que a la Lliga Universitària, hi ha menys temps per jugar també, llavors bé, sabem que necessitarà un temps, però confiem que s'adaptarà bé, és un jugador creiem que és un jugador intel·ligent. Melifongo és el 7è fitxatge després dels de David Loras, Adrià Trubé, Johnny Medina, Emilio Martínez i Marcus Vinicius, també el d'Oriol Besora. Una metamorfosi respecte al curs anterior, que requereix temps, però que satisfà el cos tècnic. Les sensacions són positives. Creiem que ens queda un equip molt equilibrat. És cert que hi ha molts canvis respecte a l'any passat i sabem que necessitarem temps per adaptar totes aquestes peces, que la gent es conegui, però bé, sabem que és un bon grup de jugadors, ara falta que aquest grup de jugadors es converteixi en un equip sòlid. A banda del desplaçament a Cornellà de l'E Plata, el Valls no disputarà cap altre test previ a una Lliga EVA que s'obrirà la setmana vinent, el 2 d'octubre, contra el Barberà, el Joan Avellar. Un curs que començarà amb l'absència de l'escorta Jordi Andreu, baixa durant un mes, lesionat a l'espatlla, en el derbi contra el CBT.